Tallem, és bona. No, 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 no. He de trobar urgentment l'equip de trens, és molt important. Què? Carles, Laura, Irene! Què passa? Que el meu mirallet màgic no funciona. Mira, mirallet, mirallet, qui és la persona més estimada per la militància de Junts? Jordi Turull. Ho veus? No funciona, és defectuós. Carles, Irene! Laura, deixa'm provar, deixa'm mirar, a veure. Mirallet, mirallet, quina és la pitjor pel·lícula d'Indiana Jones? La quarta. Funciona perfectament. No, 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 mira. Mirallet, mirallet, qui és la segona persona més estimada per la militància de Junts? L'alcaldessa de Vic. Què? No, no, no pot ser que hi hagi una persona més estimada que jo al partit. Ho diu Twitter. Ei, hola, sóc en Twitter. De les persones sospitoses d'haver comès irregularitats, la Laura és la menys sospitosa. Home, Laura, per favor, moltes felicitats pel teu tercer lloc a les votacions. Com estàs? Has vist el Terrés? Quin Terrés? El que no et va votar al Congrés. Ai, que graciós, Jordi. I tu has vist en Joan? Quin Joan? El que és tan imbècil com tu. D'acord, jo potser hauré quedat tercera al Congrés, però jo tinc molts més lives que tu a internet. Ja, però és que la realitat no és internet, Laura. La realitat és això, la puta i la Ramoneta. Jo sóc la puta. Molt bé, molt bé, el típic gir de guió. Això és el que ens cal ara, una nova convergència. Ah, no, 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 no. El que ens cal ara és desobediència, sempre que no porti conseqüències. Twitter, ataca! Tu, pst, lumbreres, què dius a la meva amiga? Què passa, pàjaro? Què? Ai, ja està, sisplau, ja... Què? Aquest gir no te l'esperaves, oi?